La meva opinió? Aquesta. Tinc dues opinions, bàsicament. O sigui, estic com dividida entre dues opinions. Per una part penso que és tot mentida i que, bueno, no sé, hi ha interessos econòmics darrere i hi ha interessos, bueno, sí, econòmics per, bueno, que estem amb mascaretes, les vacunes, no sé què, no sé quantos. Coses estranyes hi ha que no ens estan explicant. La malaltia existeix. Sí. Però hi ha coses que no sabem. Però després que coneixes gent que ho ha passat, que ha estat molt malament i dius, d'acord, hi ha alguna cosa. Els mitjans de comunicació exageren tot molt i que crec que no hi ha que prendre-s'ho a broma, però que tampoc hi ha que alarmar i no viure. Que estem poc conscienciats del que realment implica, no? I suposo que fins que no et toca de prop no ets prou conscient, perquè sí que ho veus a les notícies, però sembla que tot et quedi com molt lluny, no? Fins que no et toca a tu, la gent continua fent la seva. Molta gent, gran part, la majoria, no s'ho està prenent en sèrio i per això estem com estem. A veure, jo crec que la Covid-19 és una malaltia de veritat, perquè jo tinc gent a prop que, pobrecillos, pues casi se mueren, saps? Però crec que és missió de tota la societat, hago un llamamiento aquí, a que, tio, feu bondat, saps? No sé. Hi ha molta gent que passa de tot i no hauria de ser així. Bueno, ara estic fent aquí el discurs del president de la Generalitat o de Fernando Simón, però és que és així. Jo penso que demostra que el sistema és bastant feble, no és prou robust com per poder suportar-ho. I llavors, davant de situacions que puguin ser pitjors, encara seria pitjor la cosa. El més perillós no és el Covid-19, sinó que som nosaltres mateixos, l'aprenentatge que fem, i que vindran de molt pitjors, però la clau és nosaltres construir un sistema millor, mediambiental s'ha d'estar molt al tanto, el tema que hem parlat, masclisme, tot això, per poder fer un planeta Terra molt més harmònic i tenir en compte totes les espècies. El Covid-19 és un problema molt greu actualment perquè no estem preparats per culpa de certes persones, però no és la fi del món ni molt menys. Hi ha coses molt pitjors que passen diàriament a països molt pobres i per ells, si vas allà i preguntes sobre el Covid-19, no és el més important dels seus problemes. És que ens hi hem d'acostumar, perquè ara hi ha Covid-19 i d'aquí 10 anys hi haurà una altra cosa. Però es venen més històries i més mesures de restricció estatal claríssim. Així que ja podem anar-nos-hi acostumant o fer alguna cosa. Però tampoc ens hem d'obsessionar. És a dir, hem d'aprendre a conviure amb ella. I jo crec que ara és un temps de pausa global que va molt bé perquè la gent realment pot apartar-se una mica de l'estil de vida que ja té o que ha tingut fins ara i reflexionar si realment li està servint d'algú tot això que ha estat fent fins ara. I si vol deixar-ho i començar a fer coses noves. Així que crec que és una gran oportunitat per reflexionar i canviar la teva vida. M'ha servit molt com per aprendre també a mi mateixa i també com a valorar coses que abans, jo què sé, això d'agafar una i marxar era superfàcil i ara és en plan, no ho puc fer, saps? És una merda, tio. Ojalà poguéssim tirar enrere. Que ens ho has fet tot i que envia tot el món a la merda en general. Sembla que és una merda. Sense gaire vida social, jo que soc del món de la restauració, restaurants tancats, gent sense feina, si la gent no té feina no compra roba, si no compres roba no van a menjar, bueno, és com un cicle viciós que és un peix que es mossega la cua. Aquí s'ha de demostrar realment quan tornin a obrir si tot el poble farà costat d'aquest bar que té a prop o no. Sí, bueno, és que tampoc m'extendré més. Crec que ens està tocant els collons i els ovaris, és molt fort. Fuck Covid, en general, o sigui, és que no tinc una opinió, l'odio i ja està. I no vull saber res, o sigui, en plan, em quedaré tancada a casa i fins que s'acabi. És una putada per tothom. I última pregunta, quina és la teva opinió sobre la Covid-19 en general? No, mira, t'explico.
és... l'altre dia vaig veure un TikTok com ho va definir molt bé. Saps allò quan t'empasses, veus suc de fruita, saps? I et ve com ganes de vomitar i tens el regust aquí de fruita al coll i te surt aquí al coll i tu has de tornar a empassar un altre cop. Però al final no és tan fastigós perquè és gust de fruita igualment, saps? Però així, una cosa així. Fàstic, però ni tan mal, saps?